Fins ara, veure moviment al camp de nit no solia ser una bona notícia. Aquest estiu, en canvi, és la nova normalitat. Pues tenim que ir 2:30, 3... 3:24 de la matinada. La calor extrema obliga a Juan Carlos a posar tota la maquinària en marxa, però alguns companys comencen fins i tot abans. La gent que millor va tota la nit, a millor comença a les 11 de la nit. Treballar de nit també comporta riscos. A veure, un camp no està preparat per treballar de nit. Les condicions de treball no són òptimes. Les altes temperatures no només traslladen la jornada a la nit, sinó que també afavoreixen la proliferació de plagues. És una plaga que és l'aranya roja que la teníem prou controlada, ara se n'ha anat de mare. I adverteixen, la situació no és sostenible. Sí, són menys gent i cada vegada serem menys gent. Per temps, per diners i sobretot en la família en casa al final s'agota, és agotador. Amb els primers rajos de sol arriben altres llauradors a treballar el camp. És insoportable. Quitarse de dormir, ja fa calor, imagina't. Quan el termòmetre no dona treva, la nit s'ha convertit en l'únic refugi per als treballadors del camp. I després de 2 dies tancada, la platja de Puigval ha obert el bany després que les últimes analítiques hagin assegurat una millora en la qualitat de l'aigua. En canvi, la de Medicàlia, també al Puig, continuarà tancada perquè les anàlisis no han sigut favorables després del vessament